que porten molts dies preparant-lo els alumnes de quart de l'ESO. Per tant, per anar calentant motors, un bon aplaudiment pels alumnes de quart d'ESO que han treballat molt i molt. Un pregó que és molt i molt llarg, segurament dels més llargs, i per tant us demanem molta atenció. Veureu molts personatges que us sonaran molt. Així doncs, i sense cap més preàmbul, comença el pregó de les festes colegials del Col·legi Maristes Montserrat 2019. Que comenci l'espectacle! A què et penses que estem jugant, Pol? Ai, perdó. A què et penses que estem jugant, Polilla? Nois, ja sabeu que no m'agrada que em digueu així. Et penses que ens importa? Capsigrany? Això és la llei del més fort. Mai guanyaràs jugant al nostre joc, mocós. I a més, mira que n'ets de lleig. A tu no t'estima ni una suricata. A més, m'encanten els entrepans que et fas de pernil salat. Sí, aquells entrepans amb pa de Viana. O ens el dones o t'apallissem, polilleta. Acabem ràpid amb l'assumpte i dona'ns els diners que portis. Sí, home, només els diners? Dona'ns els deures també, i fets. I mira, polilla, perquè no saps vestir, que si no et robaríem la roba també. Però nois, em vau fer el mateix ahir, ja no em queda res més per donar-vos. Això ens és igual, polilla. Això et passa per tonto, capsigrany. O ens els dones o et tornem a pallissar. Teniu, no tinc res més, us ho juro. Emporteu-vos i deixeu-me en pau, sisplau. Avui marxem, però demà tornarem a per més. Malastruc. Sí, marxem, que no volem perdre més el temps amb tu. Tros d'ase. Anem! I deixem endarrere aquest botifarró. Què deu ser això? Ei tu, califardeu! Tanca la porta, que em segueix i no puc jugar al Fortnite. Ai, disculpa, no volia molestar, però què feu aquí? A tu què et sembla? Estem aquí amagats. Perdona, no t'he sentit. Què feu aquí? Ens estem amagant. Amagant-vos? De qui? Ah, a vosaltres també us persegueixen aquí de l'escola? Qui? No, a nosaltres no ens persegueix ningú. De fet, a mi no em deixen jugar a futbol els nois, per això estic aquí. Vinc per a reflexionar i poder jugar una mica. Sí, jo també vinc per reflexionar. Mai ningú em fa cas. Ei noi, no t'havia demanat que tanquessis la porta? Perdó, ara la tanco. Però abans, em pots explicar per què estàs aquí dins, tu? Doncs mira, des que era ben petit sempre he jugat a molts videojocs. El que passa és que ara he començat a suspendre matèries perquè em passo tot el dia jugant al Fortnite. Així que vinc aquí per a jugar tranquil, ja que els meus pares no em deixen. Doncs quin grupet ens hem ajuntat? Per cert, aquest armari és una mica estrany, no? Sí, allí hi ha com una llum. Mireu, allí hi ha una llum. Però si ho acabo de dir jo. Va, entrem. Us apunteu? Vols dir? No fa bona pinta. Jo voto que no. I tu què? Pots deixar una miqueta la maquineta i t'animes a entrar?
Vale, igual és com una aventura al Fortnite. Doncs som majoria. Entrem. Majoria? Si jo he votat que no. D'acord, entrem. Total, què pot ser pitjor que fugir tota l'estona? No passeu de mi! Com sempre. I ara què faig? Entro, però segur que me'n penediré. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait. Ei, on som? No ho sé, però no tinc cobertura. Per tant, marxem. París! Hem anat a París! Jolín! Si en català ja m'ignoraven, en francès serà pitjor. Mireu, allí hi ha dues noies. Els hi preguntem. I si ens peguen? Home, no tothom va pegant pel món, però millor observem. Je m'appelle Marinette, une fille comme les autres. Mais quand le destin me choisit pour lutter contre les forces du mal, je deviens Miraculous Ladybug! Papillon noir, Paris mystère, c'est mon histoire, plutôt étrange. La magie noire. Sabrina, on estàs? Aquí, he anat al lavabo. Al lavabo? A què? A fer un pipí. Perdona, t'he donat jo permís per tenir pipí? És que no ho trio jo, me ve. Està bé, però almenys demanen permís per anar-hi. M'has fet els deures? Sí, quasi tots. Excusez-moi, què vols dir, quasi? Vols ser la meva amiga o quasi la meva amiga? És que eren 67 exercicis, teníem molts deures. Sí, mira, ara resulta que ets una experta en educació que diu que 67 exercicis són molts. Va, ets un desastre. Ja no som amigues. Chloe, no! No li facis cas. Aquesta noia no et convé com a amiga. Jolín, i jo em queixaré dels meus. Deixeu-me en pau, no ho enteneu. Sense la Chloe no sóc ningú. Vine, bonica. Així que la teva amiga no vol saber res de tu? Què faré jo ara? Tranquil·la, que jo et diré què has de fer. Acoma! Ja saps què et toca. I tu? Ataca aquella noia i quan apareguin Ladybug i Cat Noir aconsegueix els seus prodigis. Mireu! És el lepidòpter de Ladybug. Acaba d'acomatitzar aquella noia. És clar, l'armari ens ha portat fins a un episodi de Ladybug i aquella és la Sabrina. Hola, perdoneu. Heu vist una nena una mica ximpleta per aquí? És la Chloe! Sempre he estat enamorat d'ella. Tu també mires Ladybug? És clar, m'encanta Ladybug, sobretot la Chloe. Sabrina, vine aquí ara mateix, que se m'ha trencat una ungla i necessito que m'ho arreglis super ràpid. No puc anar pel món amb una ungla trencada. A mi m'agrades fins i tot sense ungles. Calla, animal! Chloe, vigila! Han acomatitzat a la Sabrina. Va, total, tampoc em farà cas. Vine, bonica, que et faré una manicura amb un mètode molt especial. Tu! Sereu els meus esbirros! Sabrina,
què estàs fent? Que no seré la teva amiga, Hem de fer alguna cosa. Cridem a Ladybug. Bona idea. Ladybug! No funciona. L'he de salvar. Espera, potser si aquests nens ens ajuden a cridar-la... Va, crida amb nosaltres a la Ladybug. 1, 2, 3. Ladybug! Miraculeuse, porte bonheur, Lady magique et Lady chance. Miraculeuse, Lady du cœur, être héroïque en cas d'urgence. C'est mon chemin. Qui em necessita? Oh, és la Sabrina atacant a la Chloe. Sí, han acomatitzat la Sabrina. És Ladybug. Sempre he estat enamorat d'ella. Qui sou vosaltres? I per què aquest tio em mira amb aquesta cara? Ladybug, en persona ets tan diferent? Sí, sóc com un Kinder sorpresa. I el Cat Noir sempre fa tard. Miraculeuse, porte bonheur, Lady magique et Lady chance. Miraculeuse, Lady du cœur, être héroïque en cas d'urgence. Ja estic aquí. Oh, la Chloe està en perill. Vaig a ajudar-la. Vosaltres, ataqueu a Cat Noir. Vine, gatet, que jugarem una miqueta amb un cap d'Ideiana molt especial. Sí, ens ho passarem molt bé. Bueno, tu no tant. Oh no, Cat Noir està en mans de la Sabrina. Hem de fer alguna cosa. Ràpid, necessito un mirall. Bona idea. Així li reflexarem la llum del sol al suix i quedarà enlluernada. No. És que per un moment he pensat que em podien haver despentinat. Perfecte. Bé, com sempre. Podries demanar el Lucky Charm. Ja ho tinc. Demanaré el Lucky Charm. Però si ho he dit jo. No em foten cas ni els dibuixos animats. Lucky Charm! Una pilota? Què puc fer amb una pilota? Si som capaces de xutar-la i que toqui a la Kuma, potser aconseguim treure-li l'encantari. Molt bona idea! Però jo no sé xutar. Algú de vosaltres domina el tema? Sara, aquesta és la teva. Vols dir? D'acord. Què m'ha passat? Ens veurem aviat les cares. Uau, Sara! És el millor xut que he vist mai! Sabrina, vine aquí, que tu i jo hem de parlar. Tu? Ets una bona amiga, oi? I sempre t'ajuda quan ho necessites. I els amics estan per això, per ajudar-se. Gràcies, Sara. M'has salvat la vida. Que jo he tingut la idea. Sí, això s'ha de celebrar.
Posa'm un suc de pinya. Pinya? Des de quan menges pinya? No sé, la vaig provar en una pizza i em va encantar. Pinya en una pizza, eh? Només per això penso en aixecar-te allà fora. I de quina marca era la pizza? Jo què sé, del Carrefour. No era Torradelles? Ara sí que estàs molt, Julai. No trobeu que aquesta esquina em fa més guapa? Fa més gorda. Menys bolleria industrial i més fruita. Veus com tenia raó? Com la pinya. Tu calla! Sembla que la cosa comença. El meu jugador ja està preparat. Sí, el meu també. Mira com es preparen. Ei, què em sents? La meva germana gran està mirant Netflix i el wifi no tira. A mi em va bé, estic tope preparat. Per sort, ma mare no arriba fins a les 9 i puc jugar més estona. Perfecte, fem modo 50 contra 50. La batalla total, vale? Genial, no deixarem cap de viu. Comencem. Callem a pisos, tio! ¿Ya te han matado? Pero revíveme, loco. Ahora va, primo. Àlex, pasa'm mis escudos, que m'estic morint. Que no m'he tingut. Morte! Disparen! Ei, sol tinc una pistola gris. Ja, brincat, a mi m'ha tocat una Scar. Passa'm un bidón, tia. Que no m'he tingut un sorbete. Vale, son noob. Roseamos, loco. Roseamos, primo. Dale. Que venen! Amaguem-nos a l'arbusto. No, construir ràpid! Però si no entens, si som un noob. LU! Quina ràbia, m'han donat un tiro. Ostres, tu, 150 metres, on vas, boig, on vas? Què ha passat? M'he quedat sense wifi. S'ha parat tot. Sí, no hi ha connexió a internet. Mireu, el dinosaure de Google. Qui són aquests? Uala! Estem a Fortnite! Quina passada! Ah, sí, el joc aquell que juga el meu germà. No sap jugar res més. Em deixeu participar? Jo també vull lluitar amb vosaltres. Ah, sí? I per què? Perquè és guai. Disparar, saltar, lluitar... Que et disparin, que et peguin, que et matxaquin. Això no és guai. A qui li agrada que el peguin? Home, al final t'hi acostumes. En el fons som bona gent. Mai em peguen al mateix joc. Doncs no permetis que et peguin. La violència mai és la solució. Doncs que ho diguis tu, que et passes tot el dia disparant. No ho entens. Nosaltres no ho fem perquè vulguem. Nosaltres no som lliures. Som feliços quan no estem en batalla. Parlant amb els amics, jugant a cartes... O jugant a futbol. Deixeu jugar a futbol a les noies? Aquí, quan no hem de lluitar, fem moltes coses. Sí, i quan ens podem treure de sobre aquestes ridícules skins, ens posem els pantalons curts i fem moltes coses. A què voleu jugar? A mi m'agrada jugar a la oca. El parxís! Genial, me encanta. He dit la oca! Torna a la wifi. Cal tornar a lluitar. És el nostre destí. Marxeu ràpid o prendreu mal. Però jo vull lluitar! No sigui ridícul, la guerra no és un joc. La violència mai és la solució. Aprofita tu que pots, viu la vida, siguis lliure. Nosaltres som esclaus d'aquest joc, no ho siguis tu. Va, fugiu! Ei, Steve, ens veiem al camp de batalla. Sí, i allà hauré de fer el que toca, malaurat. Sí, és la nostra feina, però jo vull que sàpiguis que jo... Sí, no cal que ho diguis. Jo també.
encanta el Fortnite, lo juego todo el día. Esto no es Minecraft, me encanta, que es bueno. Lo juega mi padre, lo juega mi abuelo. Tiene 81 pero es muy bueno. Sin DJ. Hola, soy el Cejas. A ver, Chati, ¿tienes novio? ¿Dónde está? Que le meto 2 placas que lo noqueo. Tú pa' mí, que yo no soy celoso. Cuidado, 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 cuidado. Que le meto, cuidado, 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 cuidado. Placa, placa. Le meto una ensalada de tibias que vas a ver las estrellas. Pim, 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 pim. Que le meto. You know, Masivo, we run the world. Vamos con el ritmo, cintura, rodilla, el piso, va y pasa el limbo. Nos fuimos pues. Vamos con el ritmo, cintura, rodilla, el piso, va y pasa el limbo. I ara farem una activitat super divertida. Esteu preparats, nois i noies? Sí, senyor professor! Perfecte, doncs. Avui ens endinsarem en l'increïble món de la taula de multiplicar del 7. Quina bona sorpresa, Perdó, però i la part divertida quina és? Com dius? Vol dir que la taula del 7 molt divertida no és. Ah, però aquí arriba la sorpresa. No la farem recitant-la, la farem cantant. Ara sí que us és sorpresa, És que jo estic una mica afònica. Senyor professor, no pateixi. Jo em presento voluntari per cantar. Oh no, el gegant canta fatal. Novita, què has dit? Quan sortim al pati et juro que... Nois, molesteu. Va, gegant, comença. Pots utilitzar la cançó que vulguis. Això serà un desastre. Soneu, no siguis així. Potser avui el gegant ho fa bé. 1 per 7 és 7, 2 per 7 és 18, 3 per 7 és 45. Sisplau, que algú el faci callar. Noi, potser ja n'hi ha prou. I perdoneu, però m'ha entrat una mica de mal de cap. Ara vinc, vaig a buscar una aspirina. Perfecte! Ara que ja ha marxat el professor, jo seré qui mana. El professor no ha dit pas això. Com t'atreveixes a portar-me la contrària? Seu o et pego un clatellot. I la resta també. Tu, vine. No, que me pegadas. Segurament sí, però no gaire fort. I després vindràs tu, Novita. No, Doraemon, necessito ajuda. Què et passa ara? T'has deixat els deures? Se t'ha trencat la bragueta? Vols tornar-li a dir a la Sisuka que t'agrada i que ella et torni a dir que no? Anguia, si abans estava deprimit, ara encara més. No, el gegant em vol pegar. Per cert, com és que tothom està quiet? He fet anar la pistola congeladora. Tots ben quiets. Doraemon, ajuda'm! Aquí bèstia em vol pegar i no sé què fer. Doncs mira, el que has de fer és espavilar d'una vegada. Sempre que tens un problema, Doraemon fes això, Doraemon fes allò, ja n'hi ha prou, dimiteixo. A partir d'avui, si tens un problema, te'l soluciones tu solet. Jo he conegut una gateta superbonica i hem quedat avui per menjar sardines amb llet condensada. Ex, això d'estar asquerós.
Ho veus? Per no tenir no tens ni bon gust amb el menjar. Adeu, que ja és hora que t'espavilis solet. I fes-ho de peresa. En 2 minuts desapareixerà l'efecte del graig congelador. Doraemon, no marxis! I ara què fai? Hola, Novita. T'entenc perfectament. A mi em passa el mateix. També t'ha abandonat un gat còsmic i t'ha canviat per sardines amb llet condensada? No, i per cert, no trobes que viure amb un gat còsmic que és un robot i no té mans és una mica estrany? Estrany? No. Tu ho trobes estrany? Jo avui ja m'ho crec tot. I ara què fai? Es descongelaran de seguida i estic tot sol contra el gegant. Sí, jo també estic sol contra aquells. No, espera, no estàs sol. Avui som tu i jo, som 2. Però 2 no és res pel gegant. Ei, compteu amb mi, jo també. I jo? Tu no t'hi apuntes? Jo tinc tanta mala sort que estic segur que l'únic que em farà cas serà aquell, per fotre'm una garrotada. Jo passo. Ara mateix et pegaré una garrotada. No ho faràs. Ah, no? I què m'ho impedirà? Tu? Sí, i jo també. I jo? I jo també. No vindrà d'un cop més. Només 4? Us puc guanyar en un moment. Però 5 potser et costarà una mica més, no? Hi ha 6? Amb 6 també podràs? No sou 6, som 7. No, som 8. Ja som 9. Home, ara sí. Serà molt que entre tants acabi rebent jo. De què aneu? Doncs mira, monada, que estem farts que ens tractis així. Tots som persones i ens hem de respectar. Estoy totalmente de acuerdo. Tío, quiero que parles. ¿Te has planteado mai dedicarte a la política? Ya lo hago. Soy presidente del club de fans de Gallo. Ei, nois. I noies. Que ho deia de broma, Que no us volia pegar. No em mireu amb aquesta cara. Mama! Què ruc? Es pensava que volien pegar, ni que fossin com ell. Moltes gràcies, vosaltres ens heu obert els ulls. El gegant no ens pegarà més, perquè els bons sempre són majoria. No, gràcies a tu. Per fi sé com treure'm de sobre els que sempre em molesten. A mi i a molts altres. En la unió hi ha la solució. Va, ja et vinc a ajudar com sempre. Total, la gateta m'ha deixat, és al·lèrgica a la llet condensada i han sortit grans a tot arreu. Doncs que sàpiguis que jo de tu, jo ja no quiero nada. Me tienes a buscar, ahora sí me vas a encontrar. Dime conmigo y lo que te digo, sola sin nadie más. Esta es la situación, no me dé una explicación. No, en la baraja la reina soy yo. Pero yo he estado notando que estabas imaginando que yo bailaba para ti nada más. No, de ti yo ya no quiero nada. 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 Ets un tossut, vols fer-me cas d'una vegada? Cas? Com vols que et faci cas? Com pots tenir la cara tan dura? No tinc la cara dura, tinc la arma dura, ho pilles? Prou! Queda clar que amb un pijales com tu no s'hi pot parlar.
De veritat creus que pots guanyar el Thanos amb una trampa tan simple? Què us passa? Sempre us esteu barallant, sembleu un matrimoni. Jo casar-me amb aquest, abans em caso amb una aspiradora, tot metàl·lic que són les més. Tio, no et burlis de l'Iron Man, que si es posa a plorar se li oxidarà la màscara. Si plora rai, com es pixi a sobre, se li oxida mitja armadura. Qui és aquest mosquit insignificant? No sóc un mosquit, sóc una formiga. Tios! I ties també. Vale, tios i ties, que no han vingut aquí a discutir-nos. Va, feu-vos un petonet. Què hi fas tu aquí? Deadpool no surt a les pel·lis Marvel. I tu què? Com és que un tio xungo com tu està aquí? I per cert, aquestes banyes qui te les ha posat? La teva xurri? No et posis amb Deadpool, és dels nostres. A més, té raó. S'ha de tenir molta cara per venir a una reunió de superherois Marvel. Perdona, guapi, però precisament de cara en té molta i fet un fàstic. És tan lleig que quan es fa un selfie la càmera es trenca. No és lleig, és difícil de mirar. Ui, les roses, sempre amb frases tan intel·lectuals. Tu calla, bruixa! Prou, o ens posem d'acord o mai guanyarem a Thanos. No ho veieu? Ens hem d'unir. Perdona? Tu creus que jo, Thor, Déu del tro, m'ajuntaré amb un tio que encara juga a indis i vaquers tirant fletxetes? A que te'n tiro una i et faig un forat on abans no en tenies? O quan més de la teva família, que és un desastre, i deixa els altres en pau. Amb el meu germà no t'hi posis, Perdona, germanastre. Doncs vigila, que m'han dit que l'altra germana se la va carregar. És una vergonya. Sembleu nens petits, tota l'estona discutint. Algú li pot donar un cacaulat al nen petit i que se'n torni a fer els deures? La gent gran tenim feina. Vols una mica de desodorant? Et fa pudor l'aixella. O millor t'hi poso lubricant per a trastos vells. O calleu tots, o jo destrosso tot. Podries venir a casa meva? Si la destrosses no hauria de recollir l'habitació. Quina cara més dura que tens! I aquesta qui és? Soc Spider-Woman. Què passa? Que només hi pot haver tios aquí? No, que a Wakanda les dones són guerreres, calves però guerreres. I sou germans, no? No, es va colar als meus còmics fa temps i no me la puc treure de sobre. Hulk vol matxacar Thanos. Doncs ho portes clar, amb aquest tio no pots ni de conya. Que no, puc amb Thanos i amb tots vosaltres. Prou, no hem vingut aquí a esbarallar-nos. A mi m'apeteix ballar una mica. I can't stop this feeling deep inside of me. Girl, you just don't realize what you do to me. When you hold me in your arms so tight, you let me know everything's alright. I'm hooked on a feeling, I'm high on believing that you're in love with me. Lips as sweet as candy, taste is on my mind. Girl, you got me bursting. Prou! Em sembla que s'apropa Thanos. Va, preparats per lluitar. A la 1, a les 2... Jolín, sou uns cagats.
On sou tots? Quan us enganxi us penso destrossar. Mireu, és Thanos! Aquest sí que és invencible. Per cert, no falta algú? No, qui vols que falti? Sempre hem sigut 3. 3? No sé per què, pensava que érem 4. I ho érem? Falta aquell! Com es deia? Sí, aquell que no li fèiem cas. Ei, mireu, està allí, al costat de Thanos! Tu, qui ets? He vingut a destrossar-ho tot. Uala, parles amb mi? És clar, no hi ha ningú més. Com que ningú em fa cas, no sóc ningú. Ah, no? No ets ningú? Doncs mira, em va perfecte. Pots aguantar-me el guantelete de les gemes. És que em sua la mà i vull refrescar-la una mica. I com que no ets ningú... Ah, val. Mireu, aquell noi del guantelete. Sí, és el nostre amic. Bé, amic, tampoc. Conegut. Digueu-li que ha de destruir el guantelete. Home, tu creus que fa pinta de ser un superheroi? Fa pinta de ser més pringat que jo. També ser un pringat. Sí, però el verd aquest any es porta bastant, almenys vas a la moda. I aquests musculets no estan tan mal, bandido. Ha de fer alguna cosa. I si em posa el guantelet, passa alguna cosa? Home, si fossis algú i piquessis els dits, faries desaparèixer la meitat de l'univers. Doncs té les avantatges. A classe a vegades estem molt apretats i amb una mica de sort pots desaparèixer en alguns profes. Mike, no ho facis! Ara tu pots salvar l'univers. Un heroi com jo. I com la meva formigueta i jo. I com tots nosaltres. I com jo. Com tu, no! Em teniu mania. Està bé, seré un heroi. Perdona, Thanos, aquest guantelet és molt poderós? Sí, és clar. Però molt poderós. Que sí, pesat. Per què? Ah, no, per res. Mike, molt bé, has salvat l'univers. Bueno, la meitat. Nois, gràcies a vosaltres sé que mai més em pegaran. Per fi tinc amics de veritat. Clar que sí, amics pel que faci falta, inclús per jugar a futbol. Jugar a Fortnite ha estat divertit, però més divertit ha estat jugar amb vosaltres. Doncs ara que ja em feu cas, què us sembla si tornem cap a casa? Sí, ha arribat el moment de sortir de l'armari. Sí, però abans... Something ain't easy. Can't quit.
news. Anyway, I'm back with my baby got give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Slip, slip, wanna tip, tip, flip, on his lip, lip. I think he's trying to hit young Nick like a quick flick. Na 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 na. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I love. Na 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 na. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I trust. Na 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 na. Kissing strangers. Open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I love. Na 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 na. Kissing strangers. I ara per donar, per inaugurar les festes